La Casa Real de Dinamarca a émis un communiqué que a surprétend elle s'en gens et spécialité comme al public danès. Frédéric X a torga la grande créu de l'ordre de Denebrogal Seus Nebo Nicolo et Félix. Aquest geste confirma symboliquement que la ruptura entre la reina Marie Ier la reina Margarida et Smeriol del que Maud s'imaginavant. Aquest nespera moviment institutionnel sembla démarcar-se complétam de les politiques imposades per Margarida II durant el seu regna. El refon familiari politique envolta aquest geste genera incertesa. Et s'aquesta la primera gran ruptura d'estili alliance dins de la Casa Real de Dinamarca sota el mandat de Frédéric. Avis urgent de la Casa Real de Dinamarca, la condecoratio de Nicolo et Félix. El 26 de meg et va atorgar la gran creu de l'ordre de Denebroga Nicolo et Félix, fils del príncipe Joachim. L'ordre de Denebroga est una de les altes distinctions de Dinamarca, concedida a personne que han presta serve meritoris al país. Aquesta condecoration marca un gir respect à la politica de la reina Margarida II. I est-ce que el 2022 va décider retirer el títol de príncipe als 4 fils de Joachim, argumentant que exi podrien viure una vida mais normale sans les obligations royales. La mesura va ser rebudam disgast per part de Joachim i la seva exposa Alexandra de Frederiksborg, que van manifestar la seva sorpresa y tristesa. Amb d'aquesta decisió, Frédéric X non me retorna una posició destacada als seus nebo, sinó que també marca distància amb la seva mar. L'acció ta genera reaccions diverses. Alguien oven comme un acte de justicia familiari altre comme una mostra de désaccord amb Margarida II. Una décision que évidencia l'aluniam entre la reina Marie Ier la reina Margarida. La relation entre la reina Marie Ier la reina Margarida está objecte d'attention els d'Arianis. Encara que initialment van mostrar gesto d'affecti support mutu, diversos pseudonymement han evidencia attention. Par exemple, el 2023, durant un acte public, Marino va faire la reverencia habituelle à la seva sogra. Mais, la décision de Margarida de retirer els títol als fils de Joachim va ser vista per alguien comme una mesura que affectava indirectement Marie, en alterar la dynamica familiar. Eximate, la condecoratio de Nicolo et Félix peut interpretarse comme un intent de réconciliation et de marcar una nova direction en la politica real, diffère de la reina Margarida. També a crida l'attention que aquest important reconnaissement public non hagi comptam la figura visible de la reina Marie. La seva desvinculation de la decisiosa está interpretada comme un senyal d'aluniam dins del matanucli familiar. Un altre geste que deixa queda cop mais clar que l'aluniam entre la reina Marie Ier Margarida II sembla definitiu. La condecoratio de Nicolo et Félix sembla gran creu de l'ordre de Denebroga representa un canvi significatiu en la politica de la Casa Real de Dinamarca. Sobretot, evidencia, una vegada me, l'aluniam entre la reina Marie Ier la reina Margarida. Sera aquest l'inici d'una era de réconciliation ou approfondira les divisions existantes à la familia real?